El correfoc del Ball de Diables de Vilaseca va escriure el punt final d'una festa major d'estiu gairebé inexistent per culpa de la crisi del coronavirus. Una seixantena de diables van aplegar-se amb les mesures sanitàries necessàries, entre elles la mascareta. El protocol de seguretat va incloure l'habilitació com a vestidor individualitzat de tot l'edifici de les escoles velles. L'afluència de públic al carrer va ser inferior a la d'anteriors anys, un fet que va facilitar que es respectés la distància entre els assistents i els mateixos diables. El consistori agraeix la comprensió dels veïns i entitats després de cancel·lar-se la gran majoria d'actes previstos durant les festes. La intenció és dur-los a terme al mes de setembre, si la situació sanitària ho permet. La festa major de Vilaseca va completar-se tan sols amb el repic de campanes i la missa major.